El premi, diguéssim, és una oportunitat per enganxar amb una manera de viure, de treballar i ser present en aquestes terres, a Lleida, que és enganxar amb, diguéssim, la tradició essencial d'aquestes terres, que és la pagesia, a través d'una figura, el Felip Domènech, que al meu entendre representa aquesta pagesia, diguéssim, treballadora, honesta i que a més pren un compromís social. Això per mi és una cosa essencial per mantenir cohesionat aquest territori, l'esperit dels pobles, la manera de fer de la gent. Hi ha una pel·lícula aquí que parla de les nostres terres, que d'entrada a la millor la gent d'aquestes terres, els mateixos pagesos, com veuen la pel·lícula, se queden com freds, dient com pot ser que el món mundial s'hagi fixat en nosaltres, i això no té massa interès, és la nostra vida quotidiana i a lo millor també hi ha coses que no són exactament la nostra vida quotidiana. I davant d'aquesta situació, jo em sembla que calia refermar, diguéssim, l'interès d'aquesta pel·lícula que ens ensenya el món. I de dir, preguntar-se, de dir, com és que això és important per tot el món mundial? Per què la pagesia és un tema important? Això em sembla que és fonamental. Poques oportunitats es donaran de tornar a veure això. Sí que ho veiem en pel·lícules a vegades iranianes o en pel·lícules a vegades de procedència d'aquests països on hi ha una pagesia, diguéssim, entre cometes, molt més viva, on hi ha uns conflictes socials molt, molt forts, més radicals, encara. Però d'aquestes terres nostres, bé, això és que em sembla que era una ocasió que s'havia de remarcar, a més, està ben feta, connecta amb l'esperit de la pagesia d'aquestes terres. No, fins a dia d'avui, diguéssim que és en certa manera controlable o assimilable. A partir d'ara, doncs, la quantitat de propostes que s'han posat sobre la taula, de projectes, doncs, això és una perspectiva amenaçant, diríem, en el sentit de que, pues, en fi, si quan surts de casa veus tot l'horitzó ple de llumetes, diguéssim, pues, el teu medi rural resulta que te l'han transformat en una zona urbana d'un dia per l'altre. No? Bueno, diríem, bueno, si això afegim tot el de plantes fotovoltaiques i al costat ja no és energia, però tot el tema d'abocadors, de tractament de residus, totes aquestes necessitats dures, urbanes, que no tenen cabuda en zones més urbanitzades, doncs realment aquí es planteja una amenaça important en el paisatge del territori, en equilibris mediambientals, amb la imatge de la mateixa agricultura, la incapacitat de desenvolupar i presentar una agricultura amb uns productes de qualitat, diferenciats, que van acompanyats indefectiblement d'un paisatge, d'un territori que és el que certifica aquest valor, doncs aquí hi ha una sèrie d'amenaces importants. Aleshores, els projectes que sobre la taula són excessius i o bé es fan les coses molt ben fetes a nivell de situar-les en l'entorn, o si no, doncs aquí estem davant d'una degradació amb efectes negatius per a aquest territori. És el llibre de tota una vida, quasi per, ja no per parlar de conflictes socials o de conflictes territorials, sinó per parlar de per què davant d'un conflicte territorial prenem una determinada actitud, o per què davant d'un acte social prenem una determinada actitud. Per què la prenem? Home, pues, perquè ens sentim part d'un entorn, d'una societat. I quin és aquest entorn i aquesta societat? Pues, en el meu cas, és l'entorn i la societat de Ponent, que és una mena de buit davant de l'exterior. És un lloc molt poc conegut, molt reconegut, molt poc. I doncs em sembla que l'experiència que ja he adquirit, tots els treballs, el coneixement,
pues bueno, tenien una sèrie d'elements que era important de posar els negres sobre blanc, i d'aquí ve el llibre, que és un llibre que vol ser fonamentalment optimista i que vol posar sobre la taula, per exemple, les qualitats, els valors que tenen aquestes terres, que són molts. L'agricultura està davant d'un canvi de civilització en el qual, si no és capaç de presentar uns productes sans i apetitosos, arribarà o està arribant una producció industrial que pot ser sense necessitat de terra, que acabi marginant del tot la pagesia. Això s'ha de tenir molt clar. Això d'una banda, i a l'altra banda hi ha un tema social. La millora de l'agricultura, que és la gran bandera que des dels anys 60 fa córrer els pagesos al darrere per no perdre, diguéssim, el món de vista, per no quedar apartats del mercat i per subsistir, aquesta modernització no és altra cosa que la industrialització i la desaparició final de la pagesia. Aquesta modernització s'ha d'entendre bé en el seu context. Aquesta modernització és la desaparició de tots els pagesos de Ponent perquè una sola empresa pot portar, o tres empreses o quatre, poden portar fàcilment les 300.000 hectàrees d'aquest territori. Això és així, això existeix a nivell mundial i anem cap aquí amb aquesta lògica de modernització. Davant d'això, només una opció social molt clara, una opció social en el qual es mantingui, diguéssim, la producció, el productor, el pagès, si algú li vol dir empresa agrària, en fi, tots els noms són bons, però el pagès ens entronca amb aquest passat, el mantenir aquesta referència familiar, aquesta referència d'empresa amb lligam amb la terra o amb els animals. Això és fonamental també per mantenir una societat amb un mínim d'equilibri social. No amb dos o tres que ho tindran tot i amb la resta que no tindran res. Aquest perill ja estem al davant, és immediat. Aleshores, aquí hi ha una bandera social importantíssima que la pagesia ha de fer seva.